La creació del futur estat català. Quan parlem d'aquestes coses, convé no oblidar mai allò que deia el gran polític txec Václav Havel. La paraula pot sacsejar tots els aparells de poder. La paraula té un poder més gran que 10 divisions. Aquests discursos a la nació han estat pronunciats amb la convicció de la veracitat d'aquesta sentència. En primer lloc, ens parlarà el senyor Josep Maria Vall, editor, a qui en nom de Catalunya Acció volem agrair la seva iniciativa per tal d'haver publicat aquest llibre. En Josep Maria Vall és editor de l'editorial Dux, doctorat en Història de l'Art, llicenciat en Humanitats i diplomat en Documentació per la Universitat de Barcelona. És autor del llibre Jújol a Vallmoll i coautor de El Fòrum de les Mentides. També ha estat guardonat amb el Premi Carles Muñoz Espinal d'assaig breu per l'obra Pere Joan Barceló i Anguera, líder dels no vençuts. Senyor Vall, té la paraula. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Senyores i senyors, les meves paraules d'avui hauran de ser forçosament breus, ja que immediatament després intervindrà el senyor José María Muriat, eminent patriota, guardonat enguany amb la Creu de Sant Jordi que atorga la Generalitat de Catalunya. He de confessar-los que vaig conèixer el senyor Santiago Espot justament fa 18 anys. Recordo que me'l va presentar el professor Carles Muñoz i Espinal a l'Hotel Balmoral al finalitzar la presentació del seu primer llibre, l'abril del 1991. Aquella primera obra es titulava Contra el senequisme polític i tenia un curiós subtítol: Guia per saber a qui no s'ha de votar com a alcalde de Barcelona. No cal dir que aquesta guia va ajudar a escalfar molt l'ambient polític al cap i casal de cara a les eleccions municipals de maig d'aquell mateix any. Em va sorprendre molt la redacció en un estil que podríem anomenar clar i català, concís i didàctic, però també eloqüent i vibrant, pràcticament inexistent en la reflexió política d'aleshores i que ara tampoc sovinteja. En aquella època, convergents i socialistes es repartien el pastís polític i mediàtic del país. Una mà rentava l'altra. I era difícil que obres valentes i insubornablement patriòtiques, com aquella i com la que avui presentem, aconseguissin superar el pacte de silenci que imposaven els poders fàctics de torn. Un exemple de l'estil narratiu d'Espot l'extrauré precisament d'aquell assaig i molt concretament d'una anècdota de quan Maragall era l'alcalde. Diu Espot: el passat 12 de setembre, es referia al 12 de setembre de l'any 1990, Pasqual Maragall va pronunciar una avorrida conferència al Cercle d'Economia de Barcelona. Després de la seva dissertació, s'obrí un curtíssim diàleg de 5 minuts entre ell i el públic assistent amb la finalitat de discutir qualsevol temàtica relacionada amb la ciutat de Barcelona. Així, un senyor present a la sala va inquirir l'alcalde sobre el fet que el rei d'Espanya obsequiés l'estat mexicà en el seu darrer viatge a Amèrica amb un xec per valor de 450.000 milions de pessetes i preguntar quina era la posició de l'alcalde davant aquest monumental atracament a l'economia dels ciutadans mentre regatejaven els diners per als Jocs Olímpics. Doncs bé, sense gairebé deixar acabar aquesta intervenció, s'acostà a qui la feia un membre del Servei de Seguretat de Maragall que, amb cara de pinxo, li va increpar: si no calla, m'haurà d'acompanyar fora. Com els fatídics dies de la dictadura opressora.
Vist amb la perspectiva actual, i això ja és una reflexió personal, potser hauríem col·lectivament de reflexionar sobre com un individu de maneres tan totalitàries va aconseguir ser president de la Generalitat. També en el mateix text profèticament ens advertia: l'autodeterminació és una paraula buida de contingut i una barruera demagògia quan s'invoca i no es fixa un dia per exercir-la a la pràctica. Quantes vegades des de l'any 91 no hem sentit emprar aquest mot en va? Després va venir la campanya en pro de l'autèntica recuperació de Barcelona com a capital d'una Catalunya lliure i, el 1992, les contundents filípiques pronunciades per Espot a la plaça de Sant Jaume contra els impostos abusius i la política espanyolista practicada per l'Ajuntament de Barcelona. Suposo que no els descobriré res si els dic que els ben intencionats esforços del nostre obrador no van ser coronats per l'èxit, ja que el binomi impostos i espanyolisme ha estat una constant en els successius governs socialistes que hem patit a la capital. Però la determinació, el caràcter i la moral de victòria que va mostrar Santiago Espot en aquells temps, on bona part de la societat catalana estava sedada per l'eufòria olímpica mentre alguns independentistes patien tortures i presó, va marcar una actitud exemplar, un gest que ha mantingut i que l'ha seguit honorant fins al dia d'avui. Per últim, només queda recomanar-los la lectura del llibre. És una obra intel·ligent, ben trebada i escrita per un separatista incorruptible que de debò creu en el poder de la paraula per convèncer i vèncer. I que si segueix per aquest camí, un camí difícil i gens planer, molts de vostès ja ho saben, el seu autor probablement estarà cridat a jugar un paper important i determinant en la futura política catalana. Res més, moltes gràcies. Qui ha prologat aquest llibre, el senyor Josep Maria Murià, no pot ser avui amb nosaltres, en aquest moment encara està volant cap a Barcelona, doncs no ha pogut canviar el seu vol. De tota manera, tot seguit podrem sentir les seves paraules, de la seva veu, gràcies a la tecnologia. En Josep Maria Murià és doctor en Història, nascut a Mèxic i fill de Josep Maria Murià i Romaní, que fou militant i dirigent d'Estat català exiliat a aquell país americà a partir del 1942. Ha estat professor de la Universitat de Guadalajara i de la Normal Superior de Jalisco. Durant els anys 80 va ser director general d'Arxius, Biblioteques i Publicacions del Ministeri de Relacions Exteriors de Mèxic i secretari tècnic de la Comissió Internacional Commemorativa del 5è centenari de l'encontre entre dos mons i ha representat el govern mexicà en moltes reunions internacionals. També és membre de la Societat Catalana d'Estudis Històrics, filial de l'Institut d'Estudis Catalans. De 1991 a 2005 va ser president del Colegio de Jalisco, on va crear un programa d'estudis dels catalans de Mèxic. L'any 1993 va ingressar formalment com a membre de número a l'Acadèmia Mexicana de la Història. La seva participació fou decisiva per tal que Catalunya fos l'any 2004 el país convidat d'honor a la prestigiosa Fira Internacional del Llibre de Guadalajara, la qual també va contribuir a crear i a desenvolupar fa més de 20 anys. Actualment està dedicat a la recerca i a l'estudi i el proper dimarts serà guardonat amb la Creu de Sant Jordi. Escoltem-lo. Bé, bona tarda. Parlo d'una mica lluny, amb un altre clima, un altre cel,
i uns altres aires, no sé si millors o pitjors. He titulat aquestes paraules sobre el llibre de Santiago Espot, La voluntat de ser, de Santiago Espot. Són diversos escrits, com ja sabeu, entre 2004 i 2008, conferències i discursos que tenen un destinatari que m'agrada molt. Sense giravoltes, sense embuts, clar i català, es parla de nació, d'estat nacional. Una mica allò que diu aquest himne que comença a córrer per Catalunya: no pidolem lleis noves ni demanem clemència, volem per Catalunya només la independència. Ja hi tornen. Vaig sentir que deia un dia trascant per Barcelona amb alguna d'aquelles activitats nacionalistes a les que he tingut l'oportunitat d'assistir darrerament. Ja hi tornen. Vaig sentir que deien. Volien dir doncs, que es veu que això del catalanisme ho tornaven a veure venir. No em vaig poder estar de contestar-los és que no se n'han anat mai. Hi ha gent que se'n sorprèn de que ara se'n parli tant d'independència. No vull ofendre ningú ni vull que us ho prengueu malament, però jo m'he criat en un ambient, em vaig criar en uns espais, en un niu, per dir-ho d'alguna manera, en el qual això de la independència era el més natural del món. Vaig néixer, i a Mèxic, i he viscut sempre, però d'ençà que vaig néixer, el meu entorn no s'entenia cap altra noció de Catalunya que la del seu dret inalienable a ser independent. Val a dir que eren temps en què no se'n veia cap de punt lluminós en l'horitzó. No hi havia cap escletxa. Tot semblava fosc. L'horitzó dels catalans semblava la cosa més negra del món. Quan jo vaig tenir l'oportunitat, ja una mica grandet, de conèixer personalment Catalunya, jo crec que podríem dir que en aquells temps tot just començava a donar senyals de que sobreviuria. Després d'uns anys en què hi havia i tenia la sensació de que Catalunya s'ensorraria per sempre més. En què et bases per ser tan optimista en quant al futur de Catalunya? Vaig sentir diverses vegades que li preguntaven al meu pare. Home, doncs deia que, he d'aclarir, permeteu-me que aclareixi, que el meu pare era un català d'aquells de cap a peus, diríem de temps complet, de pedra picada, de la ceba. Ceba de l'Armentera, que diu que és les més bones del món. Catalunya, deia, té una gran voluntat de ser. I aquesta voluntat de ser és el que l'haurà de salvar. Doncs, tant té voluntat de ser Catalunya, que n'és, que és Catalunya. I estic segur, completament segur, que també serà. Som i serem, diu la cançó. Amigues i amics, és aquesta voluntat de ser, és precisament aquesta voluntat de ser el que veig manifestar-se plenament a cadascuna d'aquestes 16 peces, discursos i conferències, o discursos o conferències de Santiago Espot, que estan en aquest llibre. No us avançaré de què parlen en detall. Suposo que presentar un llibre explicant què és el que diu és un mal negoci, perquè aleshores la gent tampoc el compraria, i del que es tracta també és que es compri, es llegeixi, que es difongui. El que sí vull recordar, el que sí voldria insistir en aquest moment, és el que vol dir aquest llibre, cap on va. I jo crec que ho fa molt bé, molt i molt bé. Ens vol plantejar que Catalunya no ha deixat mai d'existir. Ens vol plantejar que Catalunya no només és possible, sinó que a més és necessària. Que Catalunya s'ha de fer, això sí, que ningú la farà en lloc dels catalans. Que es pot fer i que es farà, tant si es vol com si no es vol. Però que ningú ens la regalarà.
tornarem a lluitar, tornarem a sofrir, tornarem a vèncer. Ja sabeu d'on li he tret aquesta frase. Finalment, conclou el llibre el que cada vegada sembla més clar, que ja són veus que corren per tot arreu i tinc la plena sensació de que si les poséssim a votació aquestes idees, la majoria del poble català coincidiria en que el que volem és la independència. Et felicito, Santiago, t'envio des d'aquí una molt forta abraçada i felicito els catalans i les catalanes que encara que hi hagi gent que digui que no, segueixen ferms, seguiran ferms i entre tots i totes s'acabarà construint aquesta nació catalana que tanta falta ens fa. Una abraçada molt forta per a tothom. I ara ha arribat el moment de presentar-vos, d'escoltar, millor dit, les paraules de l'autor del llibre que avui ens ocupa. Santiago Espot, professionalment, és director de vendes per Europa i Sud-amèrica d'una companyia industrial nord-americana. Ha publicat els llibres Contra el senequisme polític, Joan Fiveller, model de caràcter i Cap a la independència. També és coautor dels llibres Front pel plebiscit per la independència de Catalunya i Independència sobre rodes. Va impulsar les campanyes populars per un nou tancament de caixes l'any 1992 i OK per Catalunya l'any 2003. Fou editor i un dels fundadors de la revista Independència de Catalunya l'any 1998. És columnista dels setmanaris El Vallenc i La Nova Conca, així com de la publicació digital Opinió Nacional, i escriu regularment al diari El Punt. Actualment és el president executiu de Catalunya Acció. Senyor Espot, endavant. Moltes gràcies, Núria Mileix, per la teva presentació de l'acte d'avui. I sobretot, moltes gràcies a tots vostès per l'assistència a la presentació del meu llibre Discursos a la Nació. Vull agrair, primer de tot, a l'editor Josep Maria Vall la feina per tal que aquestes intervencions públiques meves d'aquests darrers 4 anys hagin pogut veure la llum en forma de lletra impresa. I també vull exposar la meva més sincera gratitud al senyor José María Moyà per les paraules del pròleg del llibre, on demostra una vegada més la seva fidelitat al llegat d'aquells catalans de l'exili que mai van perdre la confiança en les possibilitats de la seva pàtria. I és que quan a vegades ens sembla que no podrem guanyar, caldria que recordéssim la titànica tasca i en condicions 1000 vegades més difícils que la nostra d'aquells catalans que l'any 1939 van haver de deixar-ho absolutament tot i començar de zero per haver defensat la causa de Catalunya. Que l'acte d'avui també serveix com a homenatge a la seva memòria. Però avui, més que res, vull agrair i donar les gràcies a unes persones sense les quals aquests discursos a la nació mai haguessin existit. Unes persones les quals confien en la llibertat del nostre poble i han pres un ferm compromís en pro de l'individu, a la qual m'honora i m'enorgulleix presidir. És la gent de Catalunya Acció.
a tots ells, des del primer fins al darrer, des dels més veterans fins als més novells que s'han incorporat al projecte, moltes gràcies per la vostra confiança, pel vostre esforç i pel vostre idealisme. Senyores, senyors, ara fa gairebé 5 anys, Catalunya Acció era simplement una idea sobre una iniciativa per portar el nostre poble a la independència. En aquell moment vivíem una situació on l'anomenat independentisme parlamentari oferia grans expectatives i això coincidia, aquest fet, amb la sensació d'un fi d'etapa i d'un fracàs, d'una política que havia fet de la idea o del concepte d'encaix a Espanya la seva màxima obsessió. Una gran part dels catalans més, diguem-ne, conscienciats o compromesos confiaven en aquells moments en l'històric partit d'en Francesc Macià. Però també érem alguns els que, per molt que hi miràvem, no sabíem veure l'esperit del vell president per enlloc. Per aquest motiu, entre d'altres motius, consideràvem i estàvem convençuts que Catalunya Acció podia esdevenir un referent polític en el món independentista i guanyar-se una credibilitat. La recepta per fer-ho certament no calia inventar-la. Perseverància, audàcia i una ferma determinació havien d'embolcallar un discurs que no contemporitzés ni a Espanya ni a França, perquè no hem d'oblidar, com diem tantes vegades, que som un poble mutilat entre dos estats. I que denunciés aquest discurs, si calia, les actituds i les posicions col·laboracionistes que tenim a casa. Sabíem, naturalment, que aquesta actitud ens generaria antipaties, però també sabíem que era la forma com podíem aglutinar i coordinar alguns o molts dels més ferms patriotes del país, que són precisament amb els quals es comença a construir la victòria de tota nació. Començàvem, naturalment, sense cap subvenció, però tampoc la tenim ara. Començàvem sense cap presència en els mitjans de comunicació i començàvem sense cap cara de les anomenades mediàtiques. No és estrany, doncs, que alguns ens pronostiquessin el fracàs. I no estic dient amb això que haguem guanyat res, perquè l'èxit només arribarà quan l'estat català sigui una realitat. Però simplement afirmo que quan existeix un sentit operatiu i una estratègia clara al servei d'un ideal, llavors és quan es pot generar una certa expectació de regeneració política i nacional. I això sí que ho ha fet Catalunya Acció. Ha estat i és aquesta trajectòria de Catalunya Acció ha estat farcida d'innumerables actes, conferències, campanyes, reunions, articles, presència al carrer, anuncis, etc. Tot amb la intenció d'alçar una veu clara per tal de fer veure als catalans que sí, que la independència és possible, que depèn exclusivament de la nostra voluntat i de que abandonem els posats claudicants i derrotistes quan plantegem la possibilitat de la creació d'un estat català. Naturalment, això no és fàcil quan vivim dins d'un escenari polític on tots els actes d'aquesta obra que fa 30 anys que es representa acaben sempre en contra dels interessos de Catalunya. Una vegada més s'ha demostrat que la convivència amb Espanya i França és impossible, perquè ells mai van més enllà
de la concepció purament colonial de Catalunya. Això, que és una evidència per un nombre cada dia més creixent de catalans, s'ha reflectit de forma en moltes iniciatives de caire independentista, ja siguin plataformes, ja siguin jornades independentistes o ja siguin debats. I la seva esperança rau en que els dirigents polítics d'aquest país, o almenys els dirigents dels partits considerats nacionalistes, escoltin les seves aspiracions i es decideixin a encetar el procés de la creació d'un estat català. Si això fos així, vull dir que si una part dels nostres representants es disposessin a endegar el conflicte institucional i polític amb l'Estat per arribar a la independència de Catalunya, aquest seria el binomi perfecte per encarar amb èxit el nostre objectiu. Perquè la coordinació, justament, d'aquestes dues voluntats, de la popular i de la institucional, és o seria imparable i faria que Catalunya passés a formar part del concert de les nacions lliures del món. Però mentre la prioritat d'una part cada dia més gran, com diem, de la nostra gent consisteix en una cosa tan simple com voler ser amos a casa seva, com voler tenir les escriptures de Catalunya a nom dels catalans, mentre això passa, aquells que tenen l'obligació de canalitzar políticament aquestes aspiracions estan dormint tranquil·lament a la palla, mentre Catalunya hi perd vols i esquelles. Amb un panorama com aquest, on a més, la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut laminarà encara més el migrat poder que ens concedeix una llei orgànica de l'Estat, perquè no oblidem que un estatut és això, una llei orgànica de l'Estat. I on el tema del finançament per Catalunya serà com allò que coneixem nosaltres, els catalans, de fer del negoci de Robert amb les carns. Doncs, davant d'aquest panorama, quina sortida ens queda? És que serem tan ingenus de tornar a confiar en una gent que, entre d'altres coses, ni s'ha immutat mai quan a Catalunya, via espoliació fiscal, li han saquejat des de l'any 1986 fins l'any 2005 més de 191.000 milions d'euros. Quina mena de garanties ens pot oferir una gent així? Ens ha quedat, doncs, un paisatge on els catalans hem perdut absolutament la confiança en els nostres dirigents que han estat incapaços de corregir cap dels seus errors. I caldria que prenguessin i tinguessin ben present les sàvies paraules que va escriure Francesc Eiximenis en el seu llibre Regiment de la cosa pública, on textualment deia: els prínceps, especialment, deuen ésser entesos a corregir mals costums, per tal que la cosa pública i ells mateixos no peresquen. Aquest no corregir les males costums són el que ens ha portat a tenir en aquests moments un grau de desafecció política realment alarmant. I quan això s'esdevé, quan existeix aquest divorci entre el poble i els seus dirigents, correm un gran risc. Perquè cau la moral col·lectiva, es perd l'esperança en el futur i es van abandonant els nostres valors col·lectius més preuats. Tenim el perill d'esdevenir una llastimosa i trista caricatura de nosaltres mateixos.
En una situació així, per tant, s'imposa una profunda regeneració política i nacional que han de protagonitzar cares noves i amb un discurs i un capteniment que trenquin l'atonia i la por existent i facin recuperar la il·lusió en el present i en el demà. Aquest és el camí a seguir i per recórrer-lo hem començat a construir Força Catalunya. De Catalunya Acció a Força Catalunya, diu el subtítol d'aquest llibre. És tota una declaració de principis, perquè Catalunya Acció ha servit i serveix encara actualment per crear les bases d'una nova formació política amb garanties. Ahir, precisament, una periodista em preguntava en el decurs d'una entrevista que no érem els primers en muntar un partit polític independentista i que això sol no ens garantia l'èxit. Evidentment que no, li vaig respondre. Però som dels pocs, dels poquíssims, afegiria, i li vaig dir, que encetem un projecte com aquest, amb un sòlid bagatge de pensament, de teoria i d'acció. Vull dir que, com a mínim, nosaltres endeguem i comencem aquesta travessia ben proveïts. Ara bé, Força Catalunya no és Catalunya Acció, ni tampoc vol ser només Catalunya Acció. Força Catalunya és una locomotora a la qual s'hi ha enganxat un primer vagó que és Catalunya Acció. I volem i treballarem perquè s'hi sumin tots aquells disposats a caminar darrere l'únic objectiu de la independència de Catalunya. I allargarem la mà a tots aquells catalans que comparteixin aquest ideal, perquè la funció de Força Catalunya és fer de gresol de tots els patriotes que volen fer de l'independentisme una formació electoral que utilitzi el poder institucional com a força motora del procés de construcció de l'Estat català, que és l'únic objectiu innegociable. Perquè hem de tenir present que el món d'avui no és el món de fa només 30 anys. I no podem plantejar-nos la nostra nació, com per exemple ho van fer els homes que van protagonitzar l'anomenada transició. Actualment, la nostra competitivitat en tots els ordres es decideix dins el mapa mundial. Ara no és com abans. I, per exemple, econòmicament parlant, no és com abans, perquè les economies més potents abans eren les que tenien darrere una massa de població nacional més gran. Avui, en canvi, són les economies basades particularment en la indústria de la transformació del valor afegit, en les noves tecnologies, en la logística i en la innovació i la recerca, són aquelles economies les que triomfen. Però per jugar a aquesta lliga econòmica s'ha de tenir samarreta pròpia i s'ha de tenir equip directiu i tècnic propi. En aquesta lliga no hi caben ni hi volen els equips filials, com poden ser les comunitats autònomes espanyoles o els departaments francesos. Quan parlem d'aquestes coses, no puc menys que pensar en l'alt grau d'infantilisme, o permetin-me vostès, de cretinisme, d'alguns dirigents polítics catalans, quan després de visitar, per exemple, algun país nòrdic, tornen a casa i ens diuen que ens hem d'emmirallar en Finlàndia, en Noruega o en Dinamarca. I ens canten, naturalment, les excel·lències de l'economia productiva, del seu sistema educatiu
o de l'eficiència de la seva administració pública. I ho diuen d'una manera, vull dir, amb un cinisme, com si Catalunya es trobés en la mateixa situació política d'aquests països escandinaus. Com si aquí no existís ni l'agència tributària, ni el Tribunal Constitucional, ni el Congrés dels Diputats, ni el Ministeri de Fomento, ni la Guàrdia Civil. Com si tot això desaparegués per encantar. Al marge d'això, el que sí és cert és que en ple segle XXI, quan un poble no té complex d'esclau i és amo dels seus destins, quan confia en els seus dirigents, quan la cosa pública és respectada i eficient, i quan es té traça, enginy i un sentit mercantil i emprenedor, aquest poble, per petit que sigui, pot esdevenir un autèntic gegant. Els catalans hem demostrat al llarg de la història un gran potencial humà capaç d'assolir altes cotes de progrés material i intel·lectual. Però la nostra condició de nació ocupada i espoliada ens impedeix assolir les fites per les quals estem capacitats. Així doncs, hem d'aixecar-nos de l'estat de prostració col·lectiva al que estem sotmesos. Hem de recuperar el nostre geni nacional i hem de reconquerir la llibertat que un dia, un mal dia, ens van arrabassar. Aquesta ha de ser la nostra prioritat i el màxim zel de Força Catalunya. Perquè en tota nació que vulgui progressar, els dirigents i el poble han de tenir els mateixos interessos. I sobre el perill de no complir aquesta premissa, ja advertia aquell escriptor i pensador francès Àlex de Tocqueville el que podia passar quan escrivia textualment: importa, pel bé de les nacions, que els governants tinguin virtuts o talents, però el que potser importa encara més és que els governants no tinguin interessos contraris a la massa dels governats, perquè en aquest cas les virtuts es tornen inútils i els talents funestos. Si Força Catalunya ha nascut, és també per donar a Catalunya uns dirigents polítics que tinguin els mateixos interessos d'aquells que pretenen representar. I ho farem, es poden preguntar. Almenys la gent d'aquest primer vagó que s'ha enganxat a Força Catalunya, la gent de Catalunya Acció, comencem per tenir, com imagino que tots vostès, ofici i benefici. Sabem què és pagar una quota d'autònom. Sabem què és fer una comanda. Sabem què és entrar a treballar a la fàbrica, a l'oficina o al taller a les 7 del dematí. I sabem també les dificultats per arribar a final de mes i més en els temps que corren. I vull ser clar des d'un principi. Tindrem enemics reals des del moment en què comencem a caminar en pas ferm. I al principi no seran els de fora, seran els de casa. Seran aquells que concebeixen la política com un simple mercadeig d'interessos personals o de partit i els que no els importa gens fer d'escolanets de l'ocupant. Haurem d'estar preparats i alerta davant les insídies i els intents per fer-nos caure. Doncs des d'aquest vespre els dic que ens mantindrem ferms en les nostres conviccions.
perquè Catalunya, Força Catalunya, no vol una Catalunya de dretes i una Catalunya d'esquerres. Força Catalunya vol una única nació, unida a redós de l'estendard de la independència de Catalunya. I nosaltres no participarem de la política del cinisme i de la claudicació. Nosaltres participarem de la política de la dignitat i de l'esperança. I no parlo d'una esperança inconscient derivada d'una ignorància que pensa que els nostres problemes educatius, sanitaris, d'infraestructures o d'atur desapareixeran només perquè parlem d'altres coses. No. Penso en la il·lusió col·lectiva que en molts moments de la nostra història ha fet que Catalunya s'aixequés amb dignitat. Cal que encarem la realitat de la cruïlla on ara ens ha posat la nostra història. Si volem que els nostres fills continuïn tenint un nivell acadèmic dels pitjors d'Occident, si volem que molta de la nostra gent gran visqui en un estat quasi d'indigència, si volem que les nostres infraestructures actuals escanin les possibilitats reals de la nostra economia, si volem que la nostra llengua entri en una contínua degradació, si volem perdre els nostres valors col·lectius més preuats, si volem tot això, continuem donant suport i apostant per les polítiques fracassades que hi han representades al Parlament de Catalunya. Però si decidíssim això, jo personalment no sabria com mirar als ulls d'aquella canalla que demà han de continuar sent catalans. Però per contra, si decidim encetar amb determinació el camí de la llibertat de Catalunya, sabem que al final d'aquest viatge, que cada dia esdevindrà més curt, sabem que al final d'aquest viatge hi trobarem una renovació pedagògica a les nostres escoles que prepararà els nostres infants per esdevenir homes i dones de profit. Hi trobarem la satisfacció de veure els nostres avis com passen els últims anys de la seva vida amb dignitat. Hi trobarem, naturalment, unes possibilitats econòmiques d'acord amb el caràcter emprenedor dels catalans. Hi trobarem una llengua i una cultura plena. I també hi trobarem la satisfacció de poder traslladar a les futures generacions l'autèntic esperit de Catalunya. Això són els objectius de Força Catalunya i la filosofia, si se'n permet, del nostre programa polític. I aquest vespre us vull dir que si sentiu el mateix que jo sento, si sentiu la mateixa energia, la mateixa urgència, la mateixa passió i la mateixa confiança en les possibilitats d'aquesta nació, us demano, si us plau, que m'acompanyeu al crit de Força Catalunya. I d'aquí poc temps segur que podrem mirar als ulls dels nostres fills amb dignitat. Moltes gràcies.
podem dedicar uns minuts a escoltar les preguntes i respondre-les que vostès em vulguin fer a l'autor. Un moment. Si de l'independentisme en fem un cavall guanyador, si l'independentisme el dotem d'una modernitat, d'una cosa senyorívola, és a dir, una cosa atractiva, una cosa suggestiva, l'opció política suggestiva, no em dubti que la gent farà i seguirà l'opció independentista. El problema no rau en el poble, el problema rau en els dirigents. No a Catalunya tenim aquest problema és un problema de la humanitat. És a dir, avui en dia el món, en efecte, viu una crisi directiva, i abans ho parlàvem, abans de començar aquest acte, justament fent un cafè amb dos senyors, no? Catalunya som una colònia, naturalment, i la capacitat directiva, doncs encara ens l'han, diguem-ne, permetim-me l'expressió, capades, no? Per tant, d'aquí ve la necessitat d'un projecte com Força Catalunya, perquè no ens haguéssim llançat a aquesta iniciativa si no estéssim convençuts, naturalment, que és indispensable endegar aquesta regeneració política i nacional a través d'un nou partit. Ara bé, repeteixo, miri, jo recordo un llibre d'en Claudi Atmella, que era un home de la República, que a les seves memòries escrivia que l'any 1931 els barcelonins només estaven preocupats per anar a consolar el berenar. I resulta que després, pocs mesos més tard, la República es va proclamar. Per què? Perquè al capdavant del país hi havia homes capaços. A veure, si les independències totes s'haguessin d'assolir per la via legal, avui la distribució del mapa mundi seria el mateix de fa 300 anys. Ja li puc ben assegurar. La via legal, naturalment, no és la via per la qual han assolit la independència les darreres nacions europees, les darreres independències europees, doncs com Eslovàquia, com Eslovènia, com Montenegro, com Kosovo. Evidentment, la metròpoli mai té una legalitat que faciliti la independència de la colònia. Això no ha passat mai a la història. Aleshores, quan nosaltres, vostè diu, o les armes o la via legal, no, de moment nosaltres aquí d'armes no n'hem parlat, no les tenim amagades sota la taula ni res de tot això. Nosaltres el que som conscients és que estem dins un sistema polític occidental parlamentari i que aquest sistema polític parlamentari té la capacitat, tindrà els seus defectes indiscutiblement, però té de moment la mínima capacitat de la força dels vots que quedi, dels vots independentistes en aquest aspecte, que quedi reflectida en un Parlament. A partir d'allà, que això reflecteix la voluntat del poble de Catalunya o de qualsevol altre poble, avui el que compta és la voluntat dels pobles, perquè la legislació internacional s'adapta a aquesta voluntat. Ara bé, hem de pensar que el fet de poder assolir la independència dependrà fonamentalment de les aliances que els catalans puguem bastir pel nostre reconeixement. Les independències, el que compta no és tant la proclamació, sinó el reconeixement. Per això, vostès han pogut ser testimonis, com les darreres independències que s'han produït a Europa, s'han produït amb el vistiplau i el recolzament dels Estats Units d'Amèrica. Perquè, esclar, és a dir, si no, la diplomàcia internacional, que és molt cínica, no ho discutirem, si això és un problema intern, és a dir, els catalans proclamem la independència i no ens reconeix ningú, això queda com un problema intern entre espanyols. Ara bé, a partir del moment en què tu tens el reconeixement d'aquella gent que inspira respecte als nostres enemics, a partir d'allà, naturalment, és quan, diguem-ne, el procés té les vies d'èxit. No hem d'inventar res els catalans. Si veiem la tele dels últims anys i llegim els diaris dels últims anys, veurem com el manual de la independència a Europa ja està inventat. És a dir, una voluntat majoritària representada a la cambra parlamentària, de Kosovo, de Montenegro o d'allà on sigui, que aleshores o bé la proclama de manera unilateral, com és el cas de Kosovo, o bé, com recordo ara el cas d'Eslovènia, és aquell Parlament el que convoca un plebiscit, per tant, que el
poble decideixi sí o no. Prèviament a tot això hi ha un treball que es coneix, diguem-ne, com un treball de cuina. És a dir, els kosovars, naturalment, o els eslovens, no van ni fer un plebiscit ni van proclamar unilateralment la independència fins que no van tenir lligat el reconeixement de les principals potències. Això és el que desactiva qualsevol repressió que pugui existir. Al fer una nova força independentista, la garantia d'èxit d'aquesta nova força independentista no ha d'estar en absolut condicionada, o el seu futur o el seu èxit no dependrà dels errors comesos en el passat. Dependrà del talent, de la intel·ligència i del coratge de la gent que ho protagonitzi. Això que quedi molt clar, perquè hagi fracassat el pi, això no significa que tot l'opció independentista hagi fracassat, perquè Edison, si no, no hagués inventat la bombeta de llum, perquè va fracassar milers de vegades, no? Jo amb això també li he de dir, amb aquest fracàs no de partit, de l'independentisme en general, perquè, a veure, hem de reconèixer que en els últims 30 anys, com a mínim, el regionalisme, diguem-ne, doncs ha anat guanyant, políticament, la batalla a l'independentisme. És a dir, ha tingut majories parlamentàries, ha tingut poder, etc. Els independentistes hem anat perdent la batalla durant aquests 30 anys. Ara sembla ser que les tornes van girant per tota aquesta situació que jo, entre d'altres coses, he explicat abans. Però aleshores hem d'aprendre justament d'aquests errors. Hem d'aprendre i hem de plantejar les coses d'una altra manera. I esclar, Força Catalunya és una cosa que respecte a altres formacions que anteriorment haguessin pogut existir no s'assembla en res. Ni s'assembla en les cares, ni s'assembla en el discurs, ni s'assembla en el seu propi naixement. Nosaltres no som una escissió de res. Nosaltres naixem a partir d'un projecte polític com és Catalunya Acció, que ens ha permès, com jo apuntava abans, donar-nos un sòlid bagatge per encarar aquesta possibilitat. Ara, si la pregunta és si arribarem, si l'èxit ens somriurà, indiscutiblement ara és un moment històric, és un moment que reclama cada dia més gent una nova força independentista, i el que és natural és que ja hi ha un 35% d'independentistes que es diuen orfes de partit. Davant d'una situació com aquestes, doncs la creació d'una nova força independentista de les característiques que vostès més o menys han pogut començar a percebre aquí, naturalment que estem convençuts, si no, no ho haguéssim fet, que tindrà èxit i que pot esdevenir, a més, aquell agent polític nou o aquell actor polític nou que situï la política catalana en el binomi d'independentisme, encaixisme o unionisme. I això, quan tinguem aquest escenari, és el preludi de la independència, perquè la independència no serà presa per unanimitat ni per consens, com totes les independències. La independència serà el final del combat dialèctic i polític entre els partidaris del sí i del no. Qui guanyarà? Aquells que tinguem més talent i més capacitat promotora. I estic convençut que serem els del sí. Estem disposats a endegar aquest camí. Estem disposats a fer de Força Catalunya, com deia jo a la meva intervenció, aquest grassol de patriotes que estan disposats i que pensen que l'independentisme ha de ser la força motora, parlamentàriament parlant, de la construcció de l'Estat. Necessitarem el suport. No ho podem fer sols. Necessitem el suport dels catalans, necessitem el suport de vostès. Per això hem vingut aquí, s'ha fet aquest llibre i es presenta aquest projecte. Això és el que s'ha de valorar ara en aquests moments. Però massa sovint els catalans, esclar, ens perdem excessivament amb la trajectòria que és massa llarga. Tenim a vegades una visió de tan llarga, doncs que ens perdem de tan llarga i no veiem, diguem-ne, la jugada immediata, que en aquest cas ha de ser poder fer entrar la independència al Parlament de Catalunya. Aquesta és la nostra intenció.
A partir d'aquí es convulsionarà naturalment el panorama polític català. És a dir, a partir d'aquest moment el panorama polític català ha de canviar radicalment. És a dir, s'ha de veure que hi ha una gent que està disposada a portar fins al final una estratègia independentista. I tinguem present una cosa: dur fins al final una estratègia independentista no es pot fer si no tens gent disposada a encarar-se amb les dificultats i les tensions que això generarà. Això és el que ens fa falta. I sempre poso jo, en molts actes i moltes conferències, l'exemple d'Anglaterra amb en Churchill, que era un home que el va fer fora del Partit Laborista i del Partit Conservador. No el volia ningú, perquè era un home dur, era un home polèmic, era un home, diguem-ne, difícil de tracte. Però quan Anglaterra, amb el seu proverbial sentit polític, va veure com la Luftwaffe bombardejava Londres, els anglesos van anar a buscar a Churchill, perquè era un home dur. Era aquell home el que necessitava Anglaterra en aquells moments, i ell va guanyar la batalla. Ja l'any 1945, si no recordo malament, o 46, es van tornar a celebrar les eleccions i els anglesos van fer fora Churchill, perquè era el moment de la ductilitat, no era el moment de la duresa. Per tant, sapiguem i entenguem que abans de parlar de vies legals, d'estratègies, del partit A o del partit B, aprenguem també moltes vegades a saber que el primer que necessitem són homes i dones capaços per fer això. Si tenim això, no us preocupeu. Si tenim homes i dones capaços, trobaran els camins, trobaran la manera de fer-ho, perquè, escolti'm, la història de trencaments i d'independència és més plena, i els catalans no som un poble inferior a Nauru o Tuvalu, que són dos estats independents. No som inferiors a ells, i tampoc van tenir la via legal, però com a mínim es van treure de sobre el complex d'esclau i tenien la confiança en la possibilitat de que podien ser lliures. I això és el que ens falla. No hi creiem. No creiem en les nostres possibilitats. Aquest és el gran drama, i aquest és el drama pel qual portem 300 anys de colonització. Però estic segur que en Força Catalunya això col·laborarem esmenat. Quant de temps aguantaria la possibilitat de que els meus nets no tinguin d'emigrar cap a Maragall? Un expert, un assessor d'un important bufet de Barcelona econòmic-financer, recordo que em va dir, ja li dic fa 3 o 4 anys, em va dir la frase següent, em diu: aquests 10-15 anys propers són capdals, diu, perquè si Catalunya no assoleix la independència, els nostres fills, en el cas meu, que tenen 10 anys i 6 anys, els nostres fills hauran d'emigrar, no sé si a Màlaga o a quin lloc, però en tot cas, si nosaltres tenim la facultat de donar-los uns bons estudis, un màster, una llicenciatura, etc., hauran d'emigrar, ja li dic, no sé si a Màlaga, però si són enginyers probablement hauran d'emigrar a Madrid, a Londres, a Milà o a Berlín. Ho ignoro, però en tot cas això es produirà. A veure, la capacitat, diguem-ne, d'aguantar Catalunya. Miri, fa 100 anys en Roca Ferreres escrivia un llibre que deia que a Catalunya li quedaven 4 dies, i encara som aquí. Per tant, com deia en Gaziel, els pobles són com els gats, tenen 7 vides. Estic convençut que la propera la viurà en plenitud, ben segur. Però sí que és urgent la independència i és urgent un estat, perquè l'espoliació econòmica està fent que estiguem visquent una situació absolutament dramàtica per les empreses, pels assalariats, per la gent de la tercera edat, amb la famosa llei de dependència, etc. Per tant, ens hem de fer la reflexió. Com jo apuntava en el meu Parlament, si volem tot això, continuem apostant per aquestes polítiques,
Però si volem el contrari, tinguem la determinació, tinguem la confiança d'encetar nous camins. I Força Catalunya és el nou camí que nosaltres oferim. Quan estaran els seus nets per emigrar a Màlaga? No es preocupi, si vostè col·labora amb Força Catalunya, els seus nets viuran, es casaran i moriran. Tot seguit, els demano que ens acompanyin a escoltar el cant de la independència. Saben que la seva lletra va ser escrita fa gairebé 100 anys per un patriota il·lustre, en Vicenç Albert Ballester. Ell és el personatge que liderarà, entre d'altres coses, la creació de l'estelada, la nostra estelada. Jo he gaudit del privilegi d'interpretar-lo i el mestre Josep Massaguer és qui l'ha musicat. Aquest és un cant per tots els catalans, per tots nosaltres, perquè la seva lletra és una rotunda declaració de principis i ens descriu de manera vibrant quin ha de ser l'estat d'ànim que ha de portar el nostre poble fins a la independència. Lleis noves ni demanem clemència, volem per Catalunya només la independència. No pidolem lleis noves ni demanem clemència, volem per Catalunya només la independència. Ja és hora que la pàtria, que el nostre cor adora, camini tota sola vers l'ideal que enarbora. Bon punt vibri pels aires, el crit de via fora i la bandera santa uneixi a nostra vora. Fini el seu esclavatge, la terra catalana avui tot es redreça sentint-se sobirana. El cor anhels de vida, amb ànsies de victòria, si cal els braços força per aixecar els fusells. No pidolem lleis noves ni demanem clemència, volem per Catalunya només la independència. No pidolem lleis noves ni demanem clemència, volem per Catalunya només la independència. Serem potents i indòmits com vents desenfrenats, que si morim la glòria valdrà molt més que el viure. I si vivim veurem la Catalunya lliure, formant en la sardana dels pobles alliberats. No pidolem lleis noves ni demanem clemència, volem per Catalunya només la independència. No pidolem lleis noves ni demanem clemència, volem per Catalunya només la independència.
aquí aquest acte de presentació del llibre Discursos a la Nació de Catalunya Acció a Força Catalunya. El seu autor, el Santiago Espot, els ha posat les coses molt més clares. En sortir poden trobar aquest llibre, però ara és el moment de dir-los gràcies a tots i força Catalunya! Ciutat de Barcelona. Així, un senyor present a la sala va inquirir l'alcalde sobre el fet que el rei d'Espanya obsequiés l'estat mexicà en el seu darrer viatge a Amèrica amb un xec per valor de 450.000 milions de pessetes i preguntar quina era la posició de l'alcalde davant aquest monumental atracament a l'economia dels ciutadans mentre regatejaven els diners per als Jocs Olímpics. Doncs bé, sense gairebé deixar acabar aquesta intervenció, s'acostà a qui la feia un membre del Servei de Seguretat de Maragall que, amb cara de pinxo, li va increpar: si no calla, m'haurà d'acompanyar fora. Com els fatídics dies de la dictadura opressora. Vist amb la perspectiva actual, i això ja és una reflexió personal, potser hauríem col·lectivament de reflexionar sobre com un individu de maneres tan totalitàries va aconseguir ser president de la Generalitat. També en el mateix text profèticament ens advertia: l'autodeterminació és una paraula buida de contingut i una barroera demagògia quan s'invoca i no es fixa un dia per exercir-la a la pràctica. Quantes vegades des de l'any 91 no hem sentit emprar aquest mot en va? Després va venir la campanya en pro de l'autèntica recuperació de Barcelona com a capital d'una Catalunya lliure i, el 1992, les contundents filípiques pronunciades per Espot a la plaça de Sant Jaume contra els impostos abusius i la política espanyolista practicada per l'Ajuntament de Barcelona. Suposo que no els descobriré res si els dic que els ben intencionats esforços del nostre obrador no van ser coronats per l'èxit, ja que el binomi impostos i espanyolisme ha estat una constant en els successius governs socialistes. He de confessar-los que vaig conèixer el senyor Santiago Espot justament fa 18 anys. Recordo que me'l va presentar el professor Carles Muñoz i Espinal a l'Hotel Balmoral al finalitzar la presentació del seu primer llibre, l'abril del 1991. Aquella primera obra es titulava Contra el senequisme polític i tenia un curiós subtítol: Guia per saber a qui no s'ha de votar com a alcalde de Barcelona. No cal dir que aquesta guia va ajudar a escalfar molt l'ambient polític al cap i casal de cara a les eleccions municipals de maig d'aquell mateix any. Em va sorprendre molt la redacció en un estil que podríem anomenar clar i català, concís i didàctic, però també eloqüent i vibrant, pràcticament inexistent en la reflexió política d'aleshores i que ara tampoc sovinteja. En aquella època, convergents i socialistes es repartien el pastís polític i mediàtic del país. Una mà rentava l'altra. I era difícil que obres valentes i insubornablement patriòtiques, com aquella i com la que avui presentem, aconseguissin superar el pacte de silenci que imposaven els poders fàctics de torn. Un exemple de l'estil narratiu d'Espot l'extrauré precisament d'aquell assaig i molt concretament d'una anècdota de quan Maragall era l'alcalde. Diu Espot: el passat 12 de setembre, es referia al 12 de setembre de l'any 1990, Pasqual Maragall va pronunciar una avorrida conferència al Cercle d'Economia de Barcelona. Després de la seva dissertació,
s'obrí un curtíssim diàleg de 5 minuts entre ell i el públic assistent amb la finalitat de discutir qualsevol temàtica relacionada amb la i secretari tècnic de la Comissió Internacional Commemorativa del 5è centenari de l'encontre entre dos mons i ha representat el govern mexicà en moltes reunions internacionals. També és membre de la Societat Catalana d'Estudis Històrics, filial de l'Institut d'Estudis Catalans. De 1991 a 2005 va ser president de El Colegio de Jalisco, on va crear un programa d'estudis dels catalans de Mèxic. L'any 1993 va ingressar formalment com a membre de número a l'Acadèmia Mexicana de la Història. La seva participació fou decisiva per tal que Catalunya fos l'any 2004 el país convidat d'honor a la prestigiosa Fira Internacional del Llibre de Guadalajara, la qual també va contribuir a crear i a desenvolupar fa més de 20 anys. Actualment està dedicat a la recerca i a l'estudi i el proper dimarts serà guardonat amb la Creu de Sant Jordi. Escoltem-lo. Bé, bona tarda. Parlo d'una mica lluny, amb un altre clima, un altre cel i uns altres aires, no sé si millors o pitjors. He titulat aquestes paraules sobre el llibre de Santiago Espot, La voluntat de ser, de Santiago Espot. Són diversos escrits, com ja sabeu, entre 2004 i 2008, conferències i discursos que tenen un destinatari que m'agrada molt. Sense giravoltes, sense embuts, clar i català, es parla de nació, d'estat nacional. Una mica allò que diu aquest himne que comença a córrer per Catalunya: no pidolem lleis noves ni demanem clemència, volem per Catalunya només la independència. Que hem patit a la capital. Però la determinació, el caràcter i la moral de victòria que va mostrar Santiago Espot en aquells temps, com bona part de la societat catalana estava sedada per l'eufòria olímpica mentre alguns independentistes patien tortures i presó, va marcar una actitud exemplar, un gest que ha mantingut i que l'ha seguit honorant fins al dia d'avui. Per últim, només queda recomanar-los la lectura del llibre. És una obra intel·ligent, ben travada i escrita per un separatista incorruptible que de debò creu en el poder de la paraula per convèncer i vèncer. I que si segueix per aquest camí, un camí difícil i gens planer, molts de vostès ja ho saben, el seu autor probablement estarà cridat a jugar un paper important i determinant en la futura política catalana. Res més, moltes gràcies. Qui ha prologat aquest llibre, el senyor Josep Maria Murià, no pot ser avui amb nosaltres, en aquest moment encara està volant cap a Barcelona, doncs no ha pogut canviar el seu vol. De tota manera, tot seguit podrem sentir les seves paraules, de la seva veu, gràcies a la tecnologia. En Josep Maria Murià és doctor en Història, nascut a Mèxic i fill de Josep Maria Murià i Romaní, que fou militant i dirigent d'Estat català exiliat a aquell país americà a partir del 1942. Ha estat professor de la Universitat de Guadalajara i de la Normal Superior de Jalisco. Durant els anys 80 va ser director general d'Arxius, Biblioteques i Publicacions del Ministeri de Relacions Exteriors de Mèxic
creació del futur estat català. Quan parlem d'aquestes coses, convé no oblidar mai allò que deia el gran polític txec Václav Havel. La paraula pot sacsejar tots els aparells de poder. La paraula té un poder més gran que 10 divisions. Aquests discursos a la nació han estat pronunciats amb la convicció de la veracitat d'aquesta sentència. En primer lloc, ens parlarà el senyor Josep Maria Vall, editor, a qui en nom de Catalunya Acció volem agrair la seva iniciativa per tal d'haver publicat aquest llibre. En Josep Maria Vall és editor de l'editorial Dux, doctorat en Història de l'Art, llicenciat en Humanitats i diplomat en Documentació per la Universitat de Barcelona. És autor del llibre Jújol a Vallmoll i coautor de El Fòrum de les Mentides. També ha estat guardonat amb el Premi Carles Muñoz Espinal d'assaig breu per l'obra Pere Joan Barceló i Anguera, líder dels no vençuts. Senyor Vall, té la paraula. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Senyores i senyors, les meves paraules d'avui hauran de ser forçosament breus, ja que immediatament després intervindrà el senyor José María Muriat, eminent patriota, guardonat enguany amb la Creu de Sant Jordi que atorga la Generalitat de Catalunya.